Milers de persones fan avui la ruta de les Falles i molts d'ells ho fan seguint l'ordre dels premiats. L'estació del nord de València és un dels punts de partida de centenars d'estes famílies o grups d'amics que s'han enllaçat a la Casa dels Monuments. Som de Moixent y hem vingut en tren este matí a pasar el día. Sabíamos los premios por haberlo oído ayer en la televisión, pero no sabíamos la situación. Y vemos que sí, que algunos están relativamente cerca, pero claro, otros hay mucha distancia. Entonces hemos pensado coger el autobús para ver las 7 o 8 principales. Ens posem en ruta amb ells. És dia d'immortalitzar els ninots, però sobretot de viure intensament la festa amb familiars o amb amics. Som mamers de casa i ens han deixat les homes al carrer dels xics. I mos venim a veure les Falles. És magnífica i que dins de la categoria que té era pel primer premi. I Concha Piquer està molt, però molt bé. Concha Piquer és una meravella, està indultat, però molt bé. La Falla de Nou Campanar, primer premi i rècord absolut en pressupost i grandària, és avui destinació obligada. Tradicionalment, la ruta fallera es circunscrivia al centre històric de la ciutat, però en els últims anys la irrupció de la Falla Nou Campanar com la guanyadora de la secció especial ha obligat a ampliar aquest itinerari cap a este barri un poc allunyat del centre. El fet és que, tenint en compte el veredicte del jurat enguany, si seguim l'ordre dels premiats i volem veure almenys els 5 primers premis, haurem de recórrer més de 13 quilòmetres. Així és que, una de dos, o estem molt en forma o busquem algun mitjà de transport alternatiu com la bicicleta. Ja anem una hora per ahir per València, molt bé, fantàstic, una alegria, la música, els bunyols, fabulós. Però també té els seus inconvenients anar en bicicleta fins al mateix cor de la festa. Llegó un momento cuando estuvimos totalmente rodeados de un desfile con músicos. La qüestió és prendre-se-ho amb humor, que el dia acompanya i la festa ho demana. Qualsevol lloc és bo per a descansar quan així ho demanen els peus, el dia és llarg i l'excursió pot continuar també durant la nit. Pasamos todas las noches en fiestas, de fiestas a fiestas, y poesía, pasamos por las calles para mirar los cremas, ¿no?